Per Nadal? Sí. Últimes hores per comprar loteria de Nadal abans del sorteig de dilluns. Aquest matí, a Cardedeu, les vendes a l'administració de loteries de l'Estat han estat un continu per fer-se moltíssims carregats d'esperances i il·lusió. He comprat 3 números, per a un amic, per a mi i per a un altre company de Madrid. No m'agrada massa comprar, però bueno, a última hora això que agafaré un versi de cas. A més dels dècims, com cada any, les participacions d'associacions i escoles han estat també la fórmula per participar d'aquest sorteig. Sí, bueno, he agafat els nens del col·le, he agafat el que portaven alguns números, però participacions soltes aquí no gaire. Tot i que les previsions d'aquest any apunten que les vendes hauran disminuït i que si s'aconsegueix igualar les de l'any passat es podria considerar un èxit, els principals premis han augmentat, arribant-se, per exemple, fins als 400.000 euros per dècim del popular Gordo. Aquest? Sí, un.